Ei, com va tot? Avui els nouvinguts de l'Escola Sil volem compartir amb vosaltres el conte guanyador del certamen literari de Sant Jordi. Aquest text va ser escrit per mi, jo dic Shazarana Kumar de quart d'ESA A. Ara escolteu el podcast El gosset detectiu. Esperem que us agradi un munt. Anava caminant ràpidament pels carrers perquè arribava tard a la meva feina a l'oficina de detectius quan, de sobte, vaig sentir un so. Vaig mirar darrere meu i vaig veure una bossa de plàstic movent-se sola. Tot i que feia tard, no vaig poder evitar anar a mirar què era allò, que tant m'atreia. Vaig obrir la bossa i no em podia creure. Era un cadell pelut i negre. Déu meu, era el més bonic que mai havia vist. No vaig poder resistir-me a portar-lo a treballar amb mi. Estava clar que no podia abandonar-lo allà, de nou, menys encara amb el fred que feia. Quan vaig entrar amb ell als braços, tothom em mirava com si fos un monstre per dur-lo a la feina, però no m'importava el que pensessin. El portaria al meu despatx, passes el que passes. Mentre ens estàvem acomodant, el meu cap va entrar amb 3 sospitosos que havia trobat en un cas. Només un d'ells era un veritable culpable. Ben nerviosa, em vaig posar a consultar els arxius per esbrinar qui seria. A veure si amb les meves anotacions i pistes podia arribar a esclarir. A més, el meu cap, en entrar, em va donar una peça de roba per si em podia ajudar en la meva investigació. De sobte, el meu cadell es va posar a olorar el material i molt esperat es va adreçar directe a un dels sospitosos, volant com un boix. La veritat és que no sabia ben bé què estava passant, però de cop i volta ho vaig veure clar. Justament en aquell moment va entrar la policia, alertada pel meu cap, que tenien 3 sospitosos al despatx, i, efectivament, ho va corroborar. El meu gosset havia delatat el culpable d'haver matat la dona del meu cas.